you came close and tore that old veil, you said you were proud of me. We cannot forget, it's all about love, the love of the Father, Spirit and Son. No, we cannot forget, it's all about love, but we've been forgiven in perfect love. So awake my soul, arise and shine, His glory lives in you. The story of my Jesus Christ forever made us new. Oh, you made us new. Quan fa dies que navegues, el cos i la ment es relaxen. La vida s'adapta al ritme de la mar. I quan estàs a un lloc tan bonic com Roca Pina, sents que estàs on vols estar i que fas el que vols fer. Quan tot això ho pots fer amb la persona estimada, el temps s'atura. Tota aquesta bellesa se't fica dins i sents que viure ha valgut la pena. Ara et pots mirar la vida cara a cara i dir ben alt que has viscut, que has sentit i que has estimat. Després tornarem a Roca Pina, però primer entrarem al port natural de Bonifacio i visitarem aquesta preciosa ciutat. L'estret de Bonifacio, amb l'arxipèlag de la Vexi i el de les Illes Madalenes, són un dels llocs més bonics del Mediterrani, i aquesta zona reuneix els vaixells més exclusius. Luxe, història, natura... Bonifacio és tot això i molt més. Estem fent les maniobres per amarrar la cala di Catena. Aquesta cala es troba a l'interior del port natural de Bonifacio i disposa de morts i també d'anelles a les roques per amarrar. Funciona com a port i encara que no té ni llum ni aigua, al matí passa una barca a cobrar l'estada. Ara entrarem en aquesta cala. Ara vaig amb el dingui a comprovar que els morts estiguin bé. Les noies em passaran les línies d'amarre des de la popa. Un cop amarrada a la popa, portarem els morts fins a la proa i tot llest. Ara sí, ara ja som a Bonifacio. Ens dutxarem, ens vestirem i visitarem la ciutat. Està el poble de Bonifacio. Ah, sí? Estàs segura? Sí. Això sembla dintre d'un castell, eh? Aquí es pot veure darrere la cala on estem amarrats. Aquí. S'ha de pagar uns 20 o 25 euros per nit, però està molt bé. Ho podeu veure, I aquí a l'altra banda es pot veure l'entrada ja el que és el port de Bonifacio, allà al fons es veu. I grava el poble. El poble allà darrere. Poble? I ara ens anirem en aquesta direcció, que anirem a visitar el cementiri marí. Bueno, què opines? Trobarem aquest cementiri o no? Home, sí, perquè ho indica. I ara he parat a l'oficina de turisme i m'han donat un mapa, que és molt guai. Què et passa? Mira que mapa més xulo. Què? Has trobat on està el cementiri? Sí, a l'altra punta. Nosaltres estem aquí, que és el poble, Sí. i hem d'anar caminant tot això per aquesta carretera i el cementiri està aquí. Ara entrarem al cementiri d'aquí de Bonifacio,
que és conegut per ser un dels cementiris més macos del Mediterrani. Tots els cementiris que he vist de Còrsega, tots estan en primera línia de mar i amb unes vistes espectaculars. Llavors aquest segurament també està situat en un lloc molt maco. Sí, sí. L'altre barret? Què et sembla, Què et sembla? Molt maco, Sí, perquè és molt maco. És maco, Com una passada d'un castell, Bonifacio és una ciutat antiga i carregada d'història. El seu port natural és un dels més bonics del Mediterrani i, com hem pogut comprovar en episodis anteriors, està envoltada d'una natura espectacular. Les illes Lavezzi, la Grotte del Dragonato, les illes Fasiolù, la Cala di Parangano... Si no hi podeu anar amb veler, tots aquests indrets disposen d'excursions turístiques des de Bonifacio. Ara deixarem tot això enrere i tornarem a la mar. Navegarem cap al nord per la costa oest de l'illa de Còrsega fins a Rocapina, un lloc preciós d'on us hem avançat algunes imatges al principi d'aquest vídeo. Tirarem l'àncora i perdrem la noció del temps.
Ja som a Rocapina. Cal anar amb compte amb els baixos que hi ha a l'entrada i estar molt atents a les cartes de navegació. És una cala ideal, amb una gran platja de sorra, totalment envoltada de boscos d'alzines i amb uns fons ideals per fer snorkel. Aquí hi passarem els propers dies, només envoltats de natura, pau i tranquil·litat. We want to thank all friends who follow us in English through the subtitles. Our videos are made possible thanks to our patrons. If you like what we do, support us on Patreon and get access to our movies and other exclusive content. Thank you so much, friends. Queremos agradecer muy sinceramente a todos nuestros amigos que nos siguen en español desde México y Sudamérica, pero también desde los Estados Unidos y España. Si os ha gustado, suscribiros a nuestro canal y no olvidéis activar las notificaciones para saber cuándo se publicará el próximo vídeo. Ayúdanos a dar a conocer nuestro canal, La Vida a Vela. Comparte nuestros vídeos, ponnos un like, déjanos un comentario. Nuestros vídeos en YouTube son una versión reducida de las películas de Vimeo On Demand. Lamentamos mucho que tenemos que censurar y adaptar nuestros vídeos de YouTube debido a las estrictas normas de la comunidad de YouTube sobre el tema de la desnudez. Nosotros consideramos que en contextos naturales como el mar y la playa debería ser algo normal y apto para todos los públicos. Muchas gracias, amigos.
Besos, abrazos y mucho amor.